Per preparar la mozzarella marinada amb alfàbrega necessitarem 300 grams de mozzarella, pebre negre, un gra d'all, fulles d'alfàbrega, oli d'oliva verge extra i un raig de suc de llimona. Comencem per picar el gra d'all ben petit. Seguidament agafarem un pot ben net i anem afegint tots els ingredients: el formatge, l'all picat, el pebre, l'alfàbrega i anirem fent capes. Acabarem omplint el pot amb oli d'oliva verge extra i un bon raig de llimona. Taparem el pot, li donem un parell de voltes per barrejar bé i el guardem a la nevera. En aquesta recepta nosaltres hem marinat la mozzarella amb fulles d'alfàbrega, però podem utilitzar altres herbes aromàtiques que ens agradin. Ens servirà per tota mena d'amanides, plats de pasta o pizzas. Esperem que us hagi agradat.